Caixa Rural Nuestra Señora de la Esperanza. Recuerden que es en el carrer San Miquel, no en el carrer Vall d'Osona, que viene al carrer San Miquel, porque así pueden visitar estas exposiciones. Están las pintores de Lorenz Bor y también las esculturas de Ricardo Gil Monzó. Tenemos así a Ricardo Gil. ¿Qué tal? ¿Cómo estén? Muy bien, muy bien. ¿Qué ha podido reflejar en esta exposición que tenemos así? Bueno, nosotros nos agradan el dos juntos porque combinem pintura y escultura y nos agrada porque queden las exposiciones muy completas y así han exposat pues las últimas obras que han estado haciendo. Joan, sobre todo, ha fet molt de paisatge de la ciutat, de les ermites i del terme, i jo he exposat una varietat del que faig durant el temps. Segons el temps que és, m'agrada molt fer coses en fusta, fer abstraccions, o també m'agrada molt tractar altres tipus de material, com és el gres, poses en alguna fundició, i sol fer alguna més figurativa. Llavors, clar, hem intentat exposar un poquet de cada cosa de les que fem. És la idea que es posi així en onda? No, no, nosaltres ja exposem igual Joan, que jo vam començar a exposar precisament les sales de la Caixa Rural, les antigues que n'hi havia aquí al Pla, ell va començar a exposar a principi dels anys de la dècada de 80 i jo vaig exposar a partir del 86. Tenien ganes de tornar a treballar, ja feia temps que no es posàrem i perquè la gent se'n recorda que encara estem vius. Vaig posar un poquet de tot que estem fent ara. Doncs moltíssimes gràcies, enhorabona per la seva tasca i benvingut a Onda, benvingut a la fira i que vagi molt bé. Molt agraït. Moltíssimes gràcies. Thank you.